veure, anem a buscar a veure si hi ha alguna carta. A veiem... A veure... Ho hauràs d'obrir-ho tu, Has de fer així. A veure què hi ha. A veure... Oh! Què hi ha aquí dins? Què hi ha? A veure, l'agafem. Una és de color groc i posa Tanit. I l'altra? L'altra també posa Tanit. A veure, què és? Ho mirem? A veure, mirem aquesta primer. Ui, que se'ns cau. Mirem aquesta, va. Mira, aquesta de color groc. Val? A veure, espera't. Ho trencarem així, Ui, que no podem. Ara. Mira. A veure què serà. Ai, ai, ai. Ai, que no puc obrir. Cuidado, que venen cotxes, Mira, mira. Mira, Tanit. Què és això? Una abella. Una abella de la iaia Carme. A veure què posa, què posa, què posa. Ho llegirem a dins de casa, vale? I a veure l'altra, aquesta és de la iaia Carme. Mira, n'has rebut una altra. A veure... A veiem... A veiem... Ui, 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 ui... Oh! Mira! Et troba a faltar, el tiet. Mira com et troba a faltar. És una Marieta. Posa, torna aviat. Hola, Tanit i Atena, us envio el CD de cançons perquè canteu i balleu. El tiet Miquel, mira què t'ha enviat. Per cantar? És el CD per cantar i ballar? Te'n recordes? Estàs dormida, Envia'ls un petó, digue'ls gràcies. Un petó així. Mua! Molt bé.